Bé, seguim amb l'explicació del següent repte, que és el repte número 3, que es titula Augmentar la visibilitat del valor públic i social dels museus. Ens l'explicarà la Carme Comas, que és la responsable de comunicació, públics i acció comunitària del Museu d'Art Medieval de Vic. Així doncs, Carme, tens la paraula. Bon dia a tothom. Primer de tot, vull agrair aquest convit que ens han fet des del Departament de Cultura, des dels diferents espais i persones que hi participen, a donar-nos aquesta oportunitat de que el MEF Museu d'Art Medieval de Vic sigui la veu dels altres museus catalans per afrontar aquest repte que ens preocupa i molt, que és donar visibilitat del valor públic i social dels museus. Trobem que aquesta visibilitat actualment manca. La ciutadania no té despertat aquest interès cap als museus i, en especial, dintre del repte, ens interessa que també les entitats socials ens ajudin a fomentar noves col·laboracions per fer créixer l'ús i el coneixement que hi ha del conjunt de museus catalans. El context en el que ens trobem actualment ens dona uns punts favorables i altres menys favorables de la posició dels museus catalans a dintre d'aquest context global. Per una banda, tenim una sèrie d'aspectes positius, com seria, per exemple, que existeixen unes xarxes de col·laboració potents, dirigides des de la Generalitat mateix, per exemple, el que són les xarxes territorials i les xarxes temàtiques, que ens donen un espai comú dels museus catalans per poder-nos relacionar i tenir aquest feedback entre nosaltres de diferents accions que podem fer. Aquest és un punt fort, és una oportunitat que ens ofereix el fet que existeixin aquestes xarxes col·laboratives, que també les extenem a altres ens i entitats i institucions que tenim de proximitat i que ens ajuden que entre tots puguem avançar en aquesta idea de donar el valor públic i social dels museus. Per altra banda, tenim també un altre punt fort, que moltes vegades no ens fem valdre prou als museus, que és que la ciutadania reconeix que el museu té un prestigi i una credibilitat com a institució cultural i científica. El museu és percebut, en general, com una institució que treballa amb rigor i qualitat i la societat confia en el coneixement i interpretació que el museu en fa d'aquesta realitat. I juntament amb altres institucions potents, com són les universitats i les biblioteques, creiem que aquest és un punt fort per adquirir una centralitat com a intèrprets de la realitat que ens envolta. Un altre aspecte clau dintre del context en el que ens moguem és la idea que hem d'interioritzar la vessant social del museu, que hem de tenir un compromís més fort amb l'entorn. En aquest sentit, estem en un procés, en una societat en què hi ha un model de canvi important, en què el museu cada cop està més compromès socialment i que no és només el museu, sinó que de manera política i de manera social tenim una sensibilitat, sobretot a partir de la situació de crisi que ha esdevingut després de la pandèmia, que s'ha d'oferir un valor més social cap a la ciutadania. I, per tant, en aquest sentit, el museu pot tenir-hi un pes important en donar aquest valor social. I encara ens quedaria una altra part important, que és que hem de garantir l'accessibilitat universal. No tots els museus estan en el mateix punt i, per tant, en aquest punt desigual en el que ens trobem els museus, encara no hem resolt aquest tema d'accessibilitat universal entesa tant des d'un punt de vista físic com cognitiu. I, per tant, aquest és un altre dels reptes, dels compromisos que hem d'adquirir als museus, que és ser accessibles universalment i inclusius amb qualsevol visitant, sigui físic o en format online.
I un dels problemes que tenim als museus és que són poc visibles. Tenim una capacitat comunicativa molt limitada que fa que siguem pocs visibles socialment i que totes aquelles activitats que fem adreçades a públics diversos i que comuniquem de manera puntual no hem aconseguit encara comunicar el valor i la identitat perquè la societat en global ens reconegui aquest valor. Perdó. Sí? Gràcies. D'acord. Disculpeu-me que se m'ha bellugat. Val. Disculpeu. Les reflexions en aquest espai de treball que vam fer entre els museus, que vam fer en el taller, era bàsicament que per aconseguir aquesta visibilitat del valor públic ens calia tenir més col·laboracions locals, per exemple, amb artistes locals, però també amb altres entitats, i també col·laboracions més globals. Per tant, ens cal, per treballar en tot l'aspecte social i públic, aquestes relacions amb entitats de proximitat per arribar en un públic més local, però també en un públic més global. En aquest sentit, és important l'enriquiment del treball en xarxa, que ja comentava anteriorment, i l'enfortiment d'aquestes xarxes diverses. I un punt a favor que sí que vèiem els diferents professionals de museus quan estàvem treballant aquest repte era que als museus sí que hi ha un aspecte que té una certa fortalesa més gran, que és que els museus són espais educatius en els quals ja té un valor força reconegut a dintre dels centres educatius i que generen espais de debats i que, per tant, cal també buscar aquí eines que ens permetin aquesta relació més fluida amb els centres educatius. Davant d'això, la pregunta que ens cal respondre és com podem millorar la visibilitat dels museus catalans entre la ciutadania i les entitats socials per despertar l'interès i fomentar noves col·laboracions. Per tant, davant d'aquest repte, d'aquesta pregunta, aquí apuntàvem una sèrie de línies de treball diverses que ens poden ajudar. Una d'elles és augmentar la presència en línia dels museus, o bé d'una manera individualitzada o de manera col·lectiva. Entenem que la tecnologia és un molt bon recurs. Com ens comentava l'Òscar, no és una finalitat en si mateixa, però sí que és un bon recurs per trobar solucions a reptes com el que estem comentant ara de donar visibilitat a aquest valor públic i social dels museus. Per tant, aquest augment de la presència dels museus en un entorn tecnològic en línia d'una manera o una altra seria un repte, seria una possible solució que ens podria ser útil per donar visibilitat en els museus. Una altra línia de treball que creiem que ens pot ser útil és identificar tendències i necessitats culturals emergents en la societat, tenint en compte que la societat té una diversitat de perfils molt amplis i que a partir de la tecnologia i sobretot del Big Data i a partir dels estudis, potser seria més fàcil conèixer i desenvolupar quines són aquestes tendències i necessitats. Potser es podria establir algun sistema d'avaluació que permetés fer una diagnosi per recollir dades quantitatives i qualitatives. Potser podríem treballar amb alguns models d'autodiagnosi que ens permetessin, o de diagnosi, que ens permetessin conèixer tendències i necessitats culturals i veure una miqueta en quin punt estem actualment als museus. Una altra línia que es podria treballar és la col·laboració amb altres entitats socials
per arribar a col·lectius que no visiten els museus. És a dir, trobar eines que permetessin que aquesta col·laboració, aquest coneixement entre els museus i les entitats socials fos més fàcil, fos més senzill i que a través d'aquestes eines col·laboratives poguéssim augmentar aquest ús de visites en els museus per col·lectius més diversos. I, en darrer lloc, creiem que també podem estimular la participació activa dels ciutadans en programes i actuacions que ja està realitzant el museu. Per acabar, doncs, l'objectiu que tindríem d'aquest repte seria trobar aquestes solucions tecnològiques enfocades a millorar la presència en línia, però també mediàtica o social, és a dir, no solament és un tema de presència en línia, sinó també comunicativa dels museus catalans, i també incentivar de quina manera col·laborem amb la ciutadania i amb altres entitats d'interès. Quines plataformes podríem utilitzar per augmentar aquestes col·laboracions. Bé, aquí acabo el repte i moltes gràcies per deixar-nos participar.